ara que fem el pessebre. S'acosta Nadal i novament muntem el pessebre. Ens fa molta il·lusió. Tot sovint anem a veure'l i no ens cansem de mirar-lo. Jesús, és com si tu naixessis una mica més a casa nostra. Gràcies. Fes que aquest pessebre ens apropi més a tu. Amb suro fem unes muntanyes i amb paper de plata un rierol. Amb branquetes de farigola uns camps d'olives. Jesús, tu estimem molt la natura. A mi també m'agrada molt ajudar-nos a respectar el medi ambient i a tenir cura d'aquesta terra tan bonica que ens han donat. Tots els estels són bonics, però l'estel de Nadal és el més bonic de tots. La seva llum blanca assenyala el camí a aquests que venen a buscar-te. Gràcies, Jesús, per totes les llumetes que vas posant dins del nostre cor, perquè sense veure't puguem anar-te coneixent i estimant. Jesús, tu vas néixer en un establia perquè en el poble de Betlem ningú no va deixar un lloc als teus pares. No hauríeu d'estar gaire còmodes. Ajuda'ns a donar-nos que a prop nostres hi ha moltes persones que els manquen coses necessàries per viure i a compartir amb elles el que tenim. Jesús, tan petitet enmig de tantes figures i ets el més important. Tu salves el món, però no pas per la força com els herois de les pel·lícules, sinó estimant. Ajuda'ns a confiar en tu i escoltar-te per tal de viure més feliços i per trobar solucions a totes les coses que ens fan patir. Aquí estan Josep i Maria, els teus pares. Ells t'estimaven, tenien cura de tu i t'ensenyaven moltes coses. Així vas fer-te gran. Jesús, els meus pares també m'estimaven molt. Gràcies per totes les persones que ens estimen, que ens ajuden a créixer. Mira el bou i la mula. Ells estaven a prop teu i et donaven escalfor. Tots necessitem el caliu de la companyia i l'amistat per no sentir-nos sols i morir-nos de fred. Jesús, fas que no ens falti mai la tendresa i que també donem afecte als altres, sobretot als qui més ho necessiten. A prop de la cova, un pastor et portava llenya per al foc. Una pastora et duia flassades i una altra llet i mel. I jo, Jesús, què puc donar-te? Ja ho sé. Miraré d'estimar una mica més als altres. Això segur que et farà content. Penjat d'un fil, l'àngel sembla que voli. Ell va anunciar als pastors la gran notícia del teu naixement. Nosaltres per tot arreu veiem anuncis a la tele, als carrers, però són anuncis per fer-nos comprar coses. Jesús, tu no vens per fer-nos comprar més coses. Tu vens per ensenyar-nos a ser feliços. Fixa't quantes ovelles. Semblen de veritat. Jesús, tu estimaves les ovelles. Deies que t'agradaria ser pastor i que fins i tot donaries la teva vida per salvar-les dels perills. Nosaltres voldríem ser de les teves ovelles. Guia'ns i tingues cura de nosaltres, que confiem en tu. Aquí tenim els fantàstics Reis Mags. Ells venien de països molt llunyans. Després de moltes aventures et varen trobar i contents et varen
donar tot el que tenien. Jesús, al nostre país també venen persones de llocs molt llunyans. Ajuda'ns a fer-nos amics d'ells i a trobar-te junts. Allà al riu, una dona rentava roba i un pescador passava l'estona. Cap dels dos no semblava adonar-se del que passava. Jesús, al voltant nostre també hi ha moltes persones que no se n'adonen de la bona notícia de Nadal. Fes que algun dia descobreixin aquest gran regal de Déu. I tu, Jesús, com ho veus, tot això? Tu mires el món d'una manera nova. El veus tal com el veu Déu. Ajuda'ns a veure les coses tal com tu les veus. Així descobrirem com és bé de bo viure tal com Déu espera de nosaltres.